Todos os castelos guardam segredos, mistérios, legendas. Uma dobra história. Histórias paralelas que os seus habitantes as varam encarregar de tapar. De amagar debaixo das pedras. Mas as pedras são fortes, resistentes, trancadiças para indestrutíveis. E assim, perduram en el temps. E amb elles, as suas histórias. Don Gerani de Berart i Solà va néixer a Palma l'any 1742. Amb una gran formació en matemàtiques i dibuix, va ser un il·lustrat de l'època del rei Carles III. Al llarg de la seva vida va ocupar nombrosos i importants càrrecs. Militar de professió en graduació de capità, director de l'escola de dibuix, regidor a perpetuïtat de l'Ajuntament de Palma i depositari de mèrit. L'any 1789 va recórrer tota l'illa de Mallorca recopilant informació pel seu llibre. L'acompanya, al llarg de tot el viatge, don Sebastià Sans, capellà i expert en geografia i matemàtiques. Sé que estàs cansat. I
vos puc assegurar que jo també n'estic. Però aquest és el darrer poble. Després de cap de pera tornarem a casa. Aquest poble és deshabitat. Però què feix? La Pantera i Mitja passa bé. No me'n passeu riure, don Sebastià. Don Jerani, fem molts quilòmetres junts i hem compartit moltes hores. Us uneixen les matemàtiques, la geografia, el dibuix, amb una paraula, l'intel·lecte i l'ànim de prendre més coses. Però una cosa vull que li quedi ben clara, entre vos i jo, hi ha una diferència abismosa. Si no vos explicau... Home de Déu, el faem és espavilat! Clar, sa figa per sa bona ha de tenir tres senyals. Cribellada, secallona i picada d'animal. A vos li agraden ses de coi de dama, en canvi jo... Calleu, amo, l'edat, l'edat, amo. Jo no puc seguir el seu ritme, jo necessito descansar. I una cosa vull que quedi ben clar. Deixeu de parlar de menjar perquè sembla que per aquí de nit... Hem de trobar el governador. Jo no li havia dit que vendríem avui. És clar que sí. Però està ja previst arribar al migdia, no ben entrada a la foscor. Tranquil, bon home. No som els únics que estem cansats. Els nostres animals estan molt més que nosaltres. La seva somera jo no crec que torni a trepitjar a ciutat. Si jo som vell, ella a ver molt més que jo. Els hauríem de donar a veure. Això si trobem algú que ens vulgui rebre. Que no pots anar a cercar ningú. Ah, sí, sí, perdoneu, perdoneu. He sentit a dir que per aquí fan una sobrassada ben bona. Que ja torneu-vos aquí. I me? Que no vos agradaria sopar de me? Don Jerani, no me parli més de menjar fins que no trobis governador. Ai, sí, sí, el governador, el governador. El governador. A bones hores. Bon vespre, mestressa. Què cercau, el governador? Efectivament. Permeteu-me que ens presenten. Don Jerani de Berard i Solà. Dibuixant i matemàtic. I el meu acompanyant, el prevere don Sebastià Sanz, capellà benefici de la seu i expert en geografia i matemàtiques. Esperança. Pagès de ramadera, esposa, mare de tres fills, cuidadora dels meus pares, cuinera, netejadora i madona de canostra. Com veig, no tinc estudis, però sí molts títols. I molta mala llet. Ai, però no vos assusteu. Ai, disculpeu, era una broma, eh? Una broma? Era una broma. Sí, idò. Deveu-se aquests dos senyors que havien d'haver arribat avui mi dia, sí, home. Ja sé qui sou. Heu de fer un llibre a tots els pobles de Silla, que no és així. Idò, que sapigueu que mos heu tingut més de dues hores esperant-los aquí baix. Tots hem hagut de tornar abans de les nostres terres per rebol-los. Aquests senyors són molt importants i es mereixen una bona benvinguda. Que es noti que som hospitalaris, mos havia dit el governador. I ala, ja mos tens a tots aquí ben plantats. Grans i petits, planxes fetes, roba de diumenge, les sabates ben netes, la taula posada. En sobrassada. I està que està. I està que està. I quan feia més de dues hores que esperàvem, mos han fet sa puta i mos han menjat tots el teulat. Mare de Déu! I pensàvem que ja no vendríeu. I no se preocupi. Que teniu gana. Pot pensar. Ai, ara me sap greu. Molt bé. I el governador? Que podríem parlar amb ell? Impossible. El governador és de missa i no li agrada que el molest. Molt ben fet. Una missa no es pot interrompre. Però l'haurien de fer sebre que m'ha arribat. Bé, i no deu quedar gaire. Jo us entendré. I segur que t'adam a la missa? Sí. I vols que feis aquí? Bé, i exactament, que voleu saber del nostre poble? Que són aquestes cares?
que no vos heu recorregut tota l'illa cercant els secrets més ocults de cada poble. No és exactament així. Jo no puc explicar res. Molt bé, però esperarem el governador. Coneixeu la història de com el rei Jaume I de Mallorca va conquerir l'illa de Menorca? De fet, aquesta història... Bé, però segur que no la vos han contat, així que jo la vos explicaré. Parau bé les orelles, perquè és ben entranyable. I què dic? La conec bé, aquesta història. El meu padrí la va viure en primera persona. Palma, dona, si d'això fa 560 anys. Deixeu-me fer, deixeu-me fer. Bé, i dels padrí, despadrí, despadrí, de meu repadrí. Però puc assegurar que aquesta història, la meva família, l'ha viscut en primera persona. Perdoni, no volia. Bé, voleu que vos ho conti, jo me'n vaig. Ai, Déu meu senyor. Aquell dia, hora de vespre, al cap de la pera que està a les envistes de Menorca, només hi havia sis cavalls. I abans de que mengessin, sota les ordres del rei Jaume I de Mallorca, varen calar foc a més de 300 llocs per les mates d'aquí i d'allà, en semblança que allà hi havia una gran tropa. Vos imagineu quina genialitat? Jo som viva. Molt intel·ligent, però crec que mai se m'hagués passat pel cap. Bé, quan els serrells veren allò, enviaren a demanar al missatger del rei que era allò que es veia pel cap de la pera. I aquests els digueren que allà es trobava el rei amb una grandíssima tropa. Al cap de 4 dies, el rei de bon matí rebre el missatge, dient que les galeres de Menorca atacaven a les nostres costes. I així passa, com en algun lloc de la nostra vila es va signar la rendició de Menorca. Mireu si passa fàcil. Després vengueren uns anys que la veritat són mals de reconstruir. Jo me pensava que el seu padrí havia deixat tot ben clar, això. Foren anys d'epidèmies, d'inseguretats, de moltes pors, la qual va provocar una gran dispersió de la població. L'any 1276 va morir el rei Jaume I de Mallorca i els seus territoris es van haver de repartir entre els seus dos fills. A l'any 1300, Jaume II de Mallorca ordenà la construcció de nombroses viles, entre d'elles la de Capdepera, que havia d'estar fortificada. Ha ordenat el senyor rei que a cadascuna de les viles s'hi ha de 100 pobladors. Que la vila que es farà a Santanyí siguin donades 12 quarterades de terra. I a fora de la vila, és a dir, a fora del mur, siguin donats altres torrers. Clar, hi havíem de conrear. I, com aquesta, se'n farà una a través la torre de Miquel l'Únic. I abans de començar la construcció de la murada, es va fer una església consagrada a Sant Joan, que encara hi conservava la capelleta. Però ara venerà amb la Mare de Déu, l'Esperança. Ara que m'he mullada, puc continuar o no? Clar que sí, dona, continuï, per favor. El castell era un poble murallat. El propi rei supervisava les obres i encoratjava els habitants per a la prompta realització del recinte. Es prevera de l'església era qui administrava tot bé de la construcció. Clar, el toc és a la gent no li va agradar la idea d'abandonar els seus conreus. Prova d'això és que hagué que venir el rei Sanç a encoratjar-los perquè s'establissin dins del castell. Entre nosaltres, els hi va fer xantatge. Els hi va prometre l'ajut de 100 sous a cada família que s'instal·lés. Què deies? Li jura pels meus fills. No juri, dona, no juri una cosa que no té segura. Fins al 1386 no se va acabar la construcció de la murada. Moltes gràcies, bona dona. Les seves paraules m'han semblat molt interessants. Però el meu acompanyant i jo estem esgotats. De veres que no podríem veure el governador. Però si no he acabat de contar-vos! I mentre la pobra era a missa, l'Esperança va continuar explicant la seva pròpia versió
de la història del castell. Supòs que els visitants no s'esperaven de cap manera trobar una guia tan particular. Anoti, anoti. Esperança Ferrer. Supòs que en el llibre meu nom sortiran lletres ben gruixades. Bon Jesús, que són aquests crits? Que ja ha acabat la missa. Això és en Tomauet, que ja no ho ha tornat a fer de set seves. Bon vespre. Esperem-se, eh? Què fas tu aquí amb aquestes homes i a les fosques? Com Jeroni de Berardi Solà, dibuixant i matemàtic. I el meu acompanyant, el prevere don Sebastià Sanz, capellà benefici de la seu i expert en geografia i matemàtiques. Ah, són aquests dos que havien de venir avui matí. Ja no me puc entretenir, prou feines tinc amb aquest. Que ja ha acabat la missa. Encara no. No li deixeu la mà marcada. Ja no sé què n'he de fer d'ell. Cada dia la me fa més grossa. Que sabeu què ha fet? Vine aquí. I doncs, mentre escoltàvem el sermó d'avui, aquest m'ha fui corrent-sos. Tomeu, vine, vine aquí. Tomeu, vine, vine aquí. Tomeu, t'he dit! Oh! Tothom s'ha girat i m'ha mirat una mala cara. I jo amb la cara ben roja. Ai, bon Jesús! He pensat, ja se ne vendrà. He seguit ben atentant el sermó. Molt interessant avui, vos ho puc ben assegurar. No te moguis, t'he dit! I bé, com vos anava explicant? Ai, ara m'ha fet desconir. Escoltava el sermó i semblava una avui corrent. Oh, gràcies. És que aquesta l'home fa d'estalatjar. Eren uns segons de silenci. Un silenci sepulcral. Quan de sobte s'ha sentit el miolà d'un moix. Però una cosa anormal, exagerada. Oh, i en escat de no res, ai, ja l'han tocut enmig de les nostres cames. Oh, aquell mos pareixia posseït pel dimoni i anava cap a l'oc per amunt i per avall i tothom cridant. Ai, és que resulta que en aquest no se li ha corregut altra cosa. Ai, que calant-li foc a la cor d'aquell pobre mos. Però sí! He dit que callis! Ai, i em va remenar de la cor. Ai, que es va remenar de socor. Ha socorrat els faltons del parell de dones. I ara què farem? I les haurem d'arreglar? Ai, Déu meu, i el que hagués pogut passar, no vull ni pensar. I com ha quedat? Com ha quedat? L'amo Antoni de ses terres s'ha pogut agafar el mos i li ha apagat el foc. I que encara es viu. La Montoni o el mos? El mos, dona, el mos! Sí, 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 sí. El mos encara és viu. Només ha perdut un tros de cor.
cara. Aquest. Ai. No podrà trepitjar l'església fins que hagi de s'hora de casar. Quines idees. Toma, Pep. Els animals s'han de cuidar. Però els cadermos no serveixen per res. T'equivoques? I mos lleven les rates? I que has demanat perdó? Perdó? Si ens han de ser l'església més de pressa que corren sos. I d'allà demà matí te'n vas i demanes perdó a qui pertanyi. I vos? I posar un càstig d'aquest que recorden de per vida. No ho dubteu que així ho faré. Au, veiganem! I que et cert que escriviu un llibre? Així és. I que cercau? Informació històrica, topogràfica. Històries misterioses. Calla! D'aquestes també. I de jove no puc explicar moltes. No, heu d'anar cap a casa. Aquestes morades amaguen molt de misteris. Tomeu, calla, t'he dit. Deixa'l fer, que els expliqui el que vulgui. Tanmateix, fins ara m'escolten a mi. Quin mal ens pot fer? Saps què hem de fer? Hem d'anar a cercar el governador, que mos doni sopar, i demà serà un altre dia. No sigui així, don Sebastià. A més, pot ser molt interessant la visió d'aquest jovenet. Ja no vull sentir historietes d'un home mal criat. Perdona! Ai, no, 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 esperança, no te preocupis. Si té tota la raó, és un mal criat. I s'ocupa només meva perquè sempre li he deixat fer el que ha volgut. No serà per tant. Va, Tom Abed, seu aquí i explica. Però si són coses del lots. També són importants. Això és perdre's temps. I tu no m'importa perdre'l una estona. Ja està bé. Me'n vaig a cercar el governador. Molt bé. Vos espera aquí. Quina gent! Ja veig que una famada. I si ara estan... Va, Tom Abed. Seu aquí i explica'm. No me digueu, Tom Abed, que ja som un home. Disculpau, Tomeu. Seu aquí i explica'm. Espero que no vos empenigueu. Tranquil·la, dona. I bé, que voleu sentir? Una d'aquestes històries misterioses. D'aquestes que ningú coneix. Teniu por? Som un poc poruc, però crec que per ventura aquesta vegada podrà contar. Ho provarem. Tomeu, per favor, comporta't i no expliques grolleries. Aquí apareixen i desapareixen coses. Coses? Quines coses? Per exemple, persones. Què dius? La Verge de l'Esperança. I a tu t'ha aparegut? Sí. Tomeu, no diguis mentides, que si no van... Que sí, mo mare! Un dia la vaig veure baixant-se les escales. Era ben fosc. Jo jugava amb un parell de nins a la baldufa, quan un la va tirar massa fort de la que tocava i la baldufa se'n va anar cap per avall. Jo vaig córrer darrere ella. Quan es va topar amb la morada, es va aturar. Quan vaig ser davant d'ella, em vaig ajupir per agafar-li les mans. De sobte, aparegué la claror. A poc, vaig aixecar el cap. Estava allà, davant meu, volant com els ocells. La Verge de l'Esperança? Sí. Que te va dir res? Clar, me va dir. Tomeu! No has de ser tan valent! Aquesta li haurem d'explicar al Sebastià. Si ja ho he dit, que són coses de lots. Voleu que ho n'expliqui un altre? No, Tomeu, deixeu anar. És ben hora d'anar cap a nostra. Només una més. Només una més, una! Una! Només una! Una de pirates! Ai, Déu meu! I després se posa així qualsevol i diu que no! Què has dit, una de pirates? Sí, escoltau. Abans hi havia guaites que vigilaven tota la costa per veure si hi havia qualque vaixell pirata fondejant d'alguna cala.
Però un dia, de bon matí, el sol encara no es deixava veure. Tothom dormia. Se va establir la idona de defensa basada en les talalles de foc. A cada talalla hi havia dos talallers que avisaven els altres amb senyals de foc i fum si havia perdut. Així, doncs, ja coneixiu la llegenda. Esclar, que si no veus que don Jeroni és un home culte. I ara serà millor que aniguem a cercar don Sebastià, perquè si no s'enfadarà i jo he de fer el viatge de tornada amb ell. Don Jeroni, si jo ho he explicat tot això, per què no m'explica tot el que vos sabeu? Escolta'm bé el que te diré, Tomeu. Cada història té dues versions. La dels guanyadors i la dels vençuts. Si no te vols desencantar, no vulguis saber més. Don Jeroni, i de nosaltres que som? Els guanyadors o els vençuts? Don Jeroni! Don Jeroni! Don Jeroni! Don Jeroni! La missa va acabar. I a la fi, don Jeroni i don Sebastià es van poder trobar amb el corredor. Tot d'una per en taula, don Sebastià va portar estar a la sobresala. L'endemà, els visitants ja descansats pogueren xerrar detingudament amb el governador. Aquest els hi va explicar, en tot tipus de detall, les qüestions que li demanaran. D'aquesta forma, donaren forma a lo que va ser el llibre titulat Viaje por el interior de la isla de Mallorca. Però el que el governador no els va poder explicar és que l'any 1862, després que el castell estigués tancat i abandonat durant anys, es va subestar a Manacor per 4.252 pessetes i comprat per don Felip Guidi i don Josep Quinzaforta. A final de segle es va recuperar l'església del castell i amb ella el culte a la Mare de Déu de l'Esperança. Els nous propietaris s'encarregaren de recuperar les murades i la parròquia i d'afegir els merlets com a elements ornamentals. No va ser fins l'any 1983 quan l'Ajuntament
amb els propietaris, signaren l'acord de donació en el poble de Capdepera. E a esperança